Sí. Compartir les joguines. No pagar, no insultar, respectar-nos i estimar-nos. Compromís 2. Ajudar-nos quan algú ens fa mal o necessita ajuda. Compromís 3. Ser un equip i ser com una família. Compromís 1. Ens comprometem a respectar-nos les opinions i les formes de ser. Compromís 2. Ens comprometem a escoltar i pensar abans de fer i a demanar ajuda quan ho necessitem o ajudar quan ho necessiten els altres. Compromís 3. Ens comprometem a parlar de manera positiva de la gent i a no estendre rumors. Pensar abans de parlar o actuar. Pensar com es poden sentir els altres. Demanar ajut per nosaltres mateixos i els altres, és a dir, pensar en que tothom estigui feliç. Ens comprometem a respectar a totes les persones que són diferents a nosaltres i a empatitzar. Ens comprometem a solucionar els conflictes sense violència física i si cal avisem a un mestre. La classe dels futbolistes ens comprometem a compromís 1, ajudar els que necessiten ajuda. Compromís 2, respectar tothom i no fer-nos sentir malament. Respectar sentiments, idees, manera de ser, personalitat, gustos, etc. Compromís 3, pensar abans d'actuar i posar-nos en el lloc dels altres.